L'ermita de Sant Martinet, capítol 2. Necrològica patrimonial. Intent de localització de fonaments. Arrel del reportatge que vàrem realitzar sobre l'ermita desapareguda de Sant Martí de Pedrenys, o com es coneix normalment, de Sant Martinet, diversos oients ens van fer arribar comentaris de que els hi agradaria conèixer el punt exacte on estava ubicada per fer-hi una visita, ni que fos per veure els fonaments. L'equip de recerca del programa ja havia fet amb anterioritat diversos intents de localització, però sense arribar a conclusions definitives. Vàrem revisar el lloc on la situaven les indicacions del Fons de Patrimoni Cultural Català documentat per la Generalitat de Catalunya. Sense resultats, les coordenades ens van portar a la riera del Pou de Glaç. Després es va revisar un turó proper a Can Rovira que en algunes cartografies identifiquen com el turó de Sant Martinet. Les inspeccions realitzades semblaven aportar algun indici, però tampoc es van obtenir resultats fiables. Atès que no obteníem cap resultat concloent, hem recorregut de nou els pocs testimonis que van estar allà. Un d'ells, en Xavi Pérez, que tal com es va comentar en el darrer reportatge que vàrem fer sobre l'ermita, va estar allà els pocs dies del seu esfondrament per part de la Pedrera, acompanyat del regidor de Cultura de l'Ajuntament, el senyor Jordi Ribas, Descansi en Pau, i d'en Joan Sant Joan, director de Televisió Sant Fos en aquell moment. En Xavi Pérez va col·laborar en la tramitació de l'expedient de denúncia que l'Ajuntament de Sant Fos va tramitar el dia 15 d'abril de 1989, uns 2 dies després dels fets. Cal remarcar que estem parlant de fa 35 anys, que la transformació del paisatge ha estat brutal. Per un costat, la Pedrera s'ha menjat literalment una part de la muntanya i per l'altra, l'abandonament de les tasques agrícoles ha fet que el paisatge s'hagi transformat i sigui difícil d'identificar els llocs fins i tot per les mateixes persones que els trepitjaren. Per sortir de dubtes vam muntar una petita excursió sobre el terreny amb en Xavi Pérez, que de seguida va recordar el lloc i va poder ubicar més o menys on havia estat l'ermita sobre el terreny. Terreny en el que actualment no es veu cap rastre de l'ermita, i que vàrem deduir que està totalment enterrada i amb força terra per sobre. La ubicació indicada per en Xavi sobre el terreny ha estat corroborada per en Joan Sant Joan, mitjançant l'anàlisi de vídeos que va realitzar fa 30 i pico d'anys per Televisió Sant Fos i la comparació amb les perspectives actuals que donen les aplicacions d'internet. Com a conseqüència del treball realitzat i d'aquestes dues inestimables col·laboracions hem arribat a una dramàtica conclusió. De moment, és totalment impossible pensar en la recuperació de qualsevol estructura, ja que les pedres de les parets i els fonaments estan sota una capa de terra molt important. Per tant, tot i que seguirem buscant més testimonis que hagin vist i conegut l'ermita per tal de corroborar el punt exacte de la seva localització, podem certificar amb molt poc marge d'error la necrològica patrimonial de l'ermita de Sant Martí de Pedrenys i la pràcticament impossible resurrecció de la mateixa. I aquí acabaríem, però per no fer-ho tan dramàticament obrirem una finestra a l'esperança, ja que de més verdes en maduren i vés a saber si d'aquí un temps i tenim clar on era i on reposen les restes, pot ser, amb una dosis de bona voluntat i la maquinària adient es podrien recuperar la majoria de les pedres de l'absis i de les parets i deixar al descobert els seus fonaments. Però això, actualment, és més un somni que una realitat. Adeu, fins la propera.